quan anem a veure i a admirar una de les especialitats i un dels favorits, el britànic Daniel Purvis, amb Paral·leles. Està fent unes bones paral·leles, dos inferiors, un upgir. I a midop, un braç, escusa vertical. És un gimnasta, de moment va primer a la classificació provisional. També era un dels gimnastes que presentava millor currículum. Quan ja es prepara per la seva sortida, doble mortal amb carpa, un exercici de paral·leles molt correcte, molt bona presentació.